Continuava la Fira del Llibre de València, 50a edició, i parlem d'una nova edició, d'una segona edició d'una novel·la escrita en valencià, L'altra banda de les muntanyes, editada per Edicions del Bullent, dins de la seva col·lecció L'Esplai. Parlem amb la seva autora, Maria Jesús Volta. Maria Jesús, benvinguda una vegada més. Moltes gràcies. Fa un any parlàrem, i ara una segona edició. Què suposa per a un autor valencià arribar a una segona edició? Bé, tenint en compte la situació del món literari en general i de la nostra llengua en concret, és una satisfacció enorme, és pràcticament increïble. Jo estic molt contenta en la rebuda que han tingut el llibre, és una novel·la juvenil que tracta un tema que és molt candent en l'actualitat, que és el tema de la immigració, però de la immigració de la generació d'abans, dels meus pares, dels nostres pares, i la veritat és que ha agradat molt. Jo he anat pels centres parlant en els xiquets i atenent les seues preguntes i tot això, i és un tema que interessa. Possiblement perquè és un tema que sempre ha estat ahí, en les famílies, que s'ha comentat i tal, però ara hem viscut l'etapa en què venien estrangers a la nostra casa, però ara és quan se veu que el germà, el cosí, la cosina són els que han d'emigrar. És una nova lectura. Què te diuen en aquestes accions d'animació lectora en què participes, en els alumnes i en els lectors d'altra banda de les muntanyes? Què comenten ells? Sí. Ells sempre comenten, busquen el detall, no? En com se sent una persona que ha de deixar-ho tot. Jo la primera cosa que els dic és que normalment un emigrant no ho és per gust, no ho és per plaer. És a dir, que una persona se planteja abandonar tot el seu paisatge, la seva família, el seu barri, les olors, tot el que està acostumat i que el formen a d'ell com a persona, decidir en un moment determinat, d'ací a dos dies, d'ací a un mes, abandonar-ho tot i encetar una nova vida en un altre món, que és completament, normalment, desconegut per a tu, en una altra llengua, que ho complica encara més, és una cosa que ve donada per una força obligada. És a dir, normalment ningú se'n va a començar des de zero un sobreesforç per gust, que també n'hi ha. S'ha de dir que n'hi ha gent que molts viatgera o gent que li agrada o que se veu que té una altra oportunitat en un altre país i sí que ho fa. I això és la primera cosa que el sorprèn. Com si així la visió que tinguérem és que l'immigrant està així per plaer i està per plaer i damunt molesta. Perquè ocupa lloc, perquè ocupa llocs de treball, perquè l'olor, la seva pell, les seues tradicions, la seva religió te molesten i està ahí per a fer la punyeta, no? Jo dic, alto. O sigui, no estan ahí per a fer la punyeta, ells voldrien estar com tu en ta casa i això ho entenen. Es sorprèn, però després ho entenen. I a partir d'ahí crec que hi ha un altre punt de partida per a entendre el fenomen de la migració. Per què creus que la mentalitat espanyola ha canviat tant al respecte de l'emigrant? Aquesta qüestió que hem canviat d'estatus econòmic, que és algú que mirem d'una altra manera, que s'hagin fet més protectors, més vulnerables, vulnerables sempre ho hem sigut, però més protectors de lo nostre, és a dir, quan toquem és quan som menys solidaris. Sí, sí, sí. Bueno, molt solidaris no hem sigut mai. No hem sigut mai. Vull dir, sí que n'hi ha una solidaritat que és la... Però sí que hi ha una solidaritat al carrer. Sí, n'hi ha una solidaritat llunyana. És a dir, jo soc d'una ONG que està a l'Índia, jo soc d'una ONG que tal, jo he donat diners però llunt, o sigui, la misèria, llunt. Tu dius, Pepa, és perfecte, però ara ix fora i mira a veure perquè en eixa casa resulta que tenen un problema de tal. Quan te ve la misèria que ja te toca de prop o que entra en ta casa, altera el teu ritme de vida normal, aleshores és un altre enfocament. Jo crec que també a voltes n'hi ha un poquet de posse, de dir, jo soc solidari, ingressant tants diners i deixeu-me estar que jo continuï la meva marxeta. Així estem a altra volta com en els anys 1956-57, és a dir, s'estan esgarrant famílies, però no exactament de la mateixa forma. Ara són els nostres fills els que se'n van, és a dir, no són els pares. Els meus pares, per exemple, van ser emigrants. Els seus pares pensarien el mateix. Igual, però era gent, no sé com dir-ho, més major, no sé. Jo no crec que fos, no era exactament igual. Tenien més conscient que així no tenien el per vindre. Exacte, pot ser que fos això, no? Que formava part un poquet de lo que havia de ser l'edat adulta, diguem-ne. Avui en dia, tu te quedes en ta casa, tens una faena, o sigui, jo estic pensant, per exemple, en nosaltres, en la meva família, tens una faena, tens
la teua vida i estàs pensant, ara mateix estava parlant en una amiga de la meva filla, ha anat, ha tornat i té totes les portes obertes, és a dir, sap que tard o d'hora se n'haurà de tornar a anar, evidentment que no li faig res de gràcia. I això, per a nosaltres, que es quedem així, els pares, en la teua faena i tot, que estàs intentant portar endavant... I que se van els millors, una generació molt formada. Molt formada, molt formada. A voltes algú diu excessivament formada, no s'és mai excessivament format, però molt formada i dius, bueno, i tot el que hem invertit d'esforços econòmics, de buscar, pues, aquest curset te va bé, vés-te'n aquest estiu allà, això com, vull dir, com se va perdre això? Pues segurament se perdrà per a molts xiquets i xiquetes pues, pel món, a saber a on. Jesús, tu eres professora, anem a parlar de lectura i del llibre als centres escolars. 45% dels ciutadans d'este país admitixen que no llegeixen mai, mai, i estan encantats. Tu què penses? Què passa per el teu cap? Primer, quan... que és de veres, perquè sí. Jo, perquè no t'ho dic, perquè jo ho veig en classe, ho veig. És a dir, si parles de lectures, exceptuant honroses excepcions, que també sí que hi ha, la majoria dels alumnes llegeixen perquè el professor o la professora els obliga d'alguna manera a llegir, encara que siguin llistes obertes, però sabent que al final tenen una nota, amb la qual cosa la lectura se converteix en examen. És un enorme problema, és un enorme problema. També és cert que n'hi ha dos factors. Un, són tòpics, però és cert, la família. És a dir, si tu veus que la família no llegeix, és 99% de possibilitats que el xiquet tampoc llegirà. I després, com tot, mitjans de comunicació. És a dir, si un mitjà de comunicació fomenta, siga quin siga, no vaig a ficar noms, però fomenta la incultura, l'insult, el ser barroer, i això a l'endemà són titulars en un periòdic, és a dir, com aquest d'Operació Triunfo. Que se van... Però tu creus que acabarà en el moment que un personatge com Belén Esteban aparega en un llibre, en un programa de televisió? Que acabarà... Acabarà i la gent, alguna persona s'animarà a llegir per mimetisme? Home, justament ella no. No seria creïble, no seria creïble. Però jo crec que és un canvi de mentalitat de la societat. I arribarà. Jo sempre dic... I en el valencià arribarà també? Mare Jesús, sí. Estem en un 2%. Sí, jo crec que sí. sí, estem en un 2%. Però tu saps la vitalitat que hi ha en la nostra llengua, de coses que s'estan fent, i les trobades... I quan fan concerts per a restaurar la figura d'Ovidi, de Vincent Andrés Esteller, vull dir, sí, però saps està? Que des del any 2000 la Generalitat no ha premiat a cap escriptor en llengua valenciana? I no és estrany, és el que s'espera d'ells, no? Ho han de fer, vull dir, són d'aquest color, evidentment, ne premiaran d'altres, no? Però tot tornarà, tot arribarà. Vull dir, jo penso que això, jo sempre dic que la vida és com una marea, que va i que ve i que va. Ara mateix estem allà llum, però tornarà, tot tornarà. I tornarà i a pesar de tot del tsunami que ens ha vingut i que estem aguantant durant anys amb noms i cognoms de gent absolutament impresentable, estem aguantant i continuem amb autors, gent escrivint, gent fent música i cada volta n'hi ha més. Estem aguantant, vull dir, les coses només que poden anar a millor. Esperem. Que no se'n vagin a travegar a l'altra banda de les muntanyes. Esperem-ho. I que no hi hagi més generacions de valencians que tinguin. Voluntàriament que esperem que no. Però Jesús, un plaer parlar amb tu. Gràcies. I sobretot per aquestes paraules d'esperança lectora i esperança de lectura en valencià. Molt bé, moltes gràcies.